Pues cumpleaños. Una fiesta. Pues eso de hacer del escenario, por ejemplo, como la función de Peter Pan. Y después poner banderas del 50 aniversario de salir las falleras. Celebrar cumpleaños. Sí. ¿Ya está? No. Cumple otro año la falla. Es el aniversario del Españoleto. És el aniversari de l'Espanyoleto perquè du 50 anys feta. Españoleto era un home que a pintar quadres. Com és? Un home que porta Una cosa. una paleta en la mà, Per pintar. que va en un tros de pedra molt gran. I? I... Un home baixet, guapo, en bigot, pintava. Un pintor, José Rivera, el Españoleto. El demonio. Una hizo la cinta y un pincel. Poi rifilare un antifaz taronja i una capa taronja. ¿Y se convertirse en quién? El capitán Salapi. El pañolito. Eso. Sí, quantes n'hi ha? La Raval. Moltes. Moltes. Quin és? La Raval. Quina més? La d'en Jaume. Molt bé. Alguna més? No sé més. No saps més? I tu, Andrea? Jo sé una. Quina? Españoleto. 50. 18 més. De neu. 18 més. I està de neu. De neu. De neu. Murta, ferroviària. Aduma Saifa. República. Murta. Selva. Cobar. Españoleto. Cors Valencianes, que és la nova oixa, s'ha creat este any. Molina Claret. Mercat. Passeig Cardenal Sala. La del Cid. La del Carme. La de Carnet, la de Mercat. Ja l'he dit. Sant Jaume, Sant Jordi. Sant Jordi. Tens que ficar-te la meva aixina i després tancar les ditxes i després ficar-te-la a l'altura d'això. I després separar a costat i mirar a tots els costats. I mirar de dalt i baix. I quan desfiles per baix també mirar de costat a costat. És que ja no ho sé perquè ja no sé. Així no. Que no parega que estan netejant els cristalls de sa casa. Más? ¡El